Aquesta és la notícia que ens hem trobat avui al diari Sport. Nolito arriba a un acord amb el Barça, però evidentment, Joan Maria, falta l'acord entre clubs. Falta que el Barça vulgui pagar 18 milions d'euros. Tot i que avui... Més barat no li faran, perquè l'Atlètic de Madrid ja ha sortit i l'Atlètic de Madrid ja s'ha posicionat clarament amb aquests 18 milions. Perdona que et talli, però clar, hem trobat també la notícia que l'Atlètic de Madrid també... L'Atlètic de Madrid avui ha fet saber que està disposat a pagar aquests 18 milions d'euros. Nolito vol anar al Barça... Nolito vol anar... Sí, Simeone ha donat l'okei. Evidentment, a veure, tots busquen amb Nolito aquest jugador que et dona una xispa, un plus, probablement de revulsiu. Suplent de luxe. Amb un gran equip, sí, sí, però també... El Barça. No, no, i anar a l'Atlètic de Madrid, probablement, amb Griezmann... Tindria més opcions. Amb Carrasco... Ara ell ha crescut aquí. Sí, perquè el Via parla de suplent de luxe. Ve per ser el nou Pedro? Sí. Clarament. Clarament. Clarament, d'extrem, però és que a més té més gol que Pedro. Nolito és un jugador que, jugant amb una certa regularitat en el Celta, porta un promís de 16 gols, em sembla. Però jugant-ho tot. En 3 temporades. Jugant-ho tot. Sí, però són molts gols, eh? 16 gols, sense ser davanter-centre. I jugant amb un equip de... Bueno, sí, vale, que no és dels grans, 16 gols s'han de fer, eh? És un jugador amb molt gol i, sobretot, que és un gran revulsiu. Parlar de Ganga és una mica bèstia, però... Tancaran la negociació abans de l'Eurocopa? O sigui, que acabi l'Eurocopa? El Barça té un problema que no pot anunciar cap fitxatge fins a l'1 de juliol pel tema... Llavors, depenent també la temporada que faci a la competició, pujarà més o menys la contractació. Avui s'ha tancat Denis Suárez, però no s'anunciarà oficialment fins al dia 1. I això és així, amb Nolito jo crec que passarà el mateix. Perquè, bueno, després d'escoltar Piqué, si el vestidor t'està dient que el fitxis, ja no t'ho està dient només a l'entrenador, eh? Llavors, les reticències que té alguns directius, perquè havia sigut del Barça, se'n va anar sense cobrar, sense poder cobrar res i tal, això l'equip ho està demanant. Sembla realment que el tema dels 18 milions, parlar de Ganga és una mica excessiu, però sí que és veritat que per... Home, doncs, per les opcions que té, per exemple, el Barça ara mateix, i que realment em sembla un preu assequible per nivell Barça, i que és un jugador, jo diria, dels més destacats de la Lliga Espanyola. El que passa és que aquest tipus de jugadors, quan no tenen certa continuïtat, també no és ben bé el mateix. I això és un problema per mi. Jo també estic una miqueta en el camí que diu el Francesc. És molt bon jugador, però no gaudirà dels mateixos minuts, no de la mateixa regularitat que ha obtingut a Vigo. Llavors em fa por. És molt difícil estar al Barça, estarem d'acord. Per un delanter és molt difícil, que no sigui cap del trident. Exacte, i tu surts els 2-3 primers partits i pel que sigui, no l'endolles, el xiu-xiueig a l'estadi ja hi és. I més tenim present que és un jugador de 29 anys, que s'hauran pagat 18 milions d'euros, si és que finalment són 18, perquè ja ho veurem. Si és la clàusula, no? No, és la clàusula, més no poden ser. Però el Barça aquí també... No, però em refereixo que pots negociar, fins i tot que sigui una mica menys, a lo millor deixant anar un jugador allà. Sí, però el Celta no ho negocia. La relació que té el Barça amb el Celta no és que sigui molt bona. No són bones les relacions. I després està la relació que té Luis Enrique amb Nolito. El va tenir de jugador i és el que vol. Mira, Luis Enrique, si per ell fos, només fitxaria jugadors que estiguin a la Lliga Espanyola, perquè creu que ja s'ha guanyat un pas. És veritat que això ha fallat amb Arda Turan i a l'Eix Vidal. Això ha fallat. Però la seva obsessió és jugadors de la Lliga Espanyola que ja coneguin... Has posat dos noms que justament és el perill... El rendiment, segur, immediat. Correcte, però has posat dos noms que justament també eren dos tipus molt... Els seus equips, que a més ho jugaven tot també, i eren molt protagonistes, i és el problema que li pot passar també a Nolito. Perquè si tu no tens continuïtat, si tu no et sents protagonista... Nolito a Vigo és 10. I clar, passar de ser 10 al quart tio, que has de jugar a les estonetes, que hem de treure a Neymar, o hem de treure no sé què... Precisament per això només ho pot acceptar un jugador de 29 anys o un jugador de 20. El de 20 se li frena la progressió. L'altre dia estaven parlant de Sanabria. És veritat, s'ha parlat amb Sanabria. Però Sanabria sí se'n va anar fa 2 anys perquè no jugava i no veia progressió. 2 anys després ha canviat alguna cosa amb Sanabria? Té 20 anys. Amb 20 anys se li frena la progressió totalment. I a més, jo crec que el que té el Barça amb Nolito és que pot jugar amb uns rols que són més amplis que Sanabria. O sigui, Sanabria és un nou. Però et pots jugar per les dues bandes, si vols. O sigui, en qualsevol cas pot substituir tant a vegades a Nemi, si vol. A la dreta, a l'esquerra, pot jugar inclús de mitja punta perquè té rapidesa. És un jugador, escolta, és una alternativa per mi. I després parlem d'una altra cosa i acabo de seguida. Si per Pedro es van ingressar 35, i has tingut que fitxar per 18 a Nolito, te'n queden 17. Canvies un cromo per un altre cromo. I no havies pagat res per Pedro. Per tant, Joan Maria, fem un repàs. Hi ha acord entre el Barça i Nolito. Però el Barça s'ha de donar pressa amb executar la clàusula.